100 milions de turistes han visitat Barcelona des de l'any 93 i només l'any passat a la ciutat hi va haver 16 milions de pernoctacions hoteleres. Aquestes dades s'han fet públiques coincidint amb els 20 anys de turisme de Barcelona, unes xifres rècord que demostren, segons l'alcalde, que el model de turisme a Barcelona ha funcionat i que de cara al futur cal apostar per la qualitat. Jo crec que seria un disbarat creure que es pot estar en una situació d'anar augmentant el turisme, i el que hem d'anar fent aquesta aposta per la qualitat, que no vol dir que vinguin només els que tenen diners, això seria un error. En aquest sentit, un dels reptes més importants que el govern municipal s'ha proposat és generar nous espais d'atracció turística i repartir la riquesa que porten els visitants a tot el conjunt de la ciutat. Precisament el bus turístic es va crear amb aquesta idea. Cada dia 2 milions de turistes l'utilitzen per moure's per la ciutat i en les darreres 2 dècades més de 23 milions de persones han pujat al Barcelona bus turístic. Entre les raons que expliquen el bon posicionament de la ciutat a nivell internacional destaquen el clima i les potents infraestructures com el port i l'aeroport, que acumula prop de 450 milions de persones en 20 anys. El port n'ha rebut 25 milions i ha catapultat la ciutat com la quarta del món en rebre creuers de grans dimensions, només superada per 3 ports del Carib.